Fa 20 anys les administracions tenien tots els expedients en paper i els tràmits presencials prenien molt de temps a les persones. En canvi, avui dia, l'administració digital aporta molt de valor a la ciutadania, atès que li permet tramitar per internet, pot rebre les notificacions directament al mòbil i s'identifica digitalment. Per tant, abans la gent podia perdre tot un matí tramitant o diversos dies, i avui dia es pot fer des de qualsevol lloc, a qualsevol hora, i amb un estalvi de temps important. La OCA ha impulsat la identitat digital, l'ús de la signatura electrònica, també l'intercanvi de dades i documents entre administracions i un bon nombre de serveis comuns digitals per tal de que cap ajuntament quedi enrere en la transformació digital. Cada any el Consorci OC mesura l'índex de maduresa digital dels 947 ajuntaments i 41 consells comarcals, i l'última mesura, que és de l'any 2021-107, va donar una puntuació mitjana entre tots els ajuntaments de 61 punts sobre 100. Per tant, estem bé, però encara ens queda camí per recórrer. Els principals reptes que tenim són, en primer lloc, incrementar l'ús de la plataforma d'interoperabilitat per part dels ens locals. En segon lloc, fer fàcil l'ús de la identitat digital i la signatura electrònica per la ciutadania. En tercer lloc, fer robustos i al màxim de disponibles tots els serveis que prestem. I, per últim, incorporar les tecnologies emergents com la intel·ligència artificial, la videoidentificació, les cadenes de blocs i d'altres.